Última reunió de l'Associació de Municipis per la Independència abans de les eleccions. Es feia ahir al Port de la Selva, a l'Alt Empordà. Ara respectaran el període electoral, però un cop passats els comicis volen fer arribar el discurs de l'autodeterminació a entitats i mitjans de comunicació de Madrid i Brussel·les. Tenen clar que el discurs de la por que arriba des de la capital d'Espanya s'ha de respondre amb positivisme. Entenem que hi haurà l'acció de la por per part de l'estat espanyol i hem de lluitar contra això, però contra això amb les paraules justes, amb el projecte real, de que és un gran projecte el nostre, que és possible, que és positiu, que comportarà una millor vida, una millor manera de viure, un altre sistema de viure per part dels catalans i de les catalanes, i que per tant hem de lluitar amb un missatge positiu. Els municipis, per suposat, ens apuntem i ens apuntarem sempre a aquest missatge positiu. Actualment són 554 els municipis i 31 entitats supramunicipals, les que s'han adherit a l'entitat que presideix l'alcalde de Vic. Al mes de desembre, l'AMI celebrarà el primer aniversari amb un acte institucional a Vilanova i la Geltrú el 14 de desembre. L'objectiu és arribar-hi amb 700 associats.